Quanta gent visita un dia d'estiu el centre de Palma de mitjana? Aquesta pregunta que molts dels residents es fan a diari avui té resposta. Un estudi de la plataforma Palma 21 determina, analitzant diferents variables, que cada dia d'estiu trepitgen el centre històric de mitjana 37.700 turistes que, afegits al nombre de residents i persones que hi treballen, puja fins a gairebé les 90.000 persones. Una xifra que la plataforma considera molt per sobre del límit de càrrega acceptable. Per això proposa un decreixement de gairebé la meitat dels turistes que visiten el centre de cada l'any 2025, perquè no es converteixi en un parc temàtic. Un centre, sobretot per ciutadans, que també venen turistes, perfecte, ningú està en contra dels turistes, al revés. Ens pareix fantàstic que tinguem turistes, el que passa que ara potser en tenim massa i en tenim massa d'un tipus de turistes que pensàvem que no són bons per la ciutat. Per això creuen que és necessari crear zones d'interès turístic en altres punts de la ciutat per tal de descongestionar el centre. En aquest gràfic que han elaborat es veu la pressió en vermell de les zones de la ciutat amb més presència turística. Per complementar l'estudi han fet enquestes entre els residents, amb el resultat que un 66% opina que el centre s'ha superat el límit de rebuda durant l'estiu. També han afegit dades del sector immobiliari, on queda palès que les zones amb major nombre de compravendes d'habitatges són on més desnonaments s'han produït. El 58% de les transaccions entre el 2012 i 2016 han estat per part d'estrangers i un 32% per empreses. I un estudi de la plataforma Palma 21 estableix en 37.700 persones la mitjana de turistes que trepitgen el centre de Palma durant un dia d'estiu. La plataforma considera que aquesta xifra està molt per sobre del límit de càrrega turística que pot suportar el centre sense perdre la seva identitat. Quanta gent visita un dia d'estiu el centre de Palma de mitjana? Aquesta pregunta que molts dels residents es fan a diari avui té resposta. Un estudi de la plataforma Palma 21 determina, analitzant diferents variables, que cada dia d'estiu trepitgen el centre històric de mitjana 37.700 turistes que, afegits al nombre de residents i persones que hi treballen, puja fins a gairebé les 90.000 persones. Una xifra que la plataforma considera molt per sobre del límit de càrrega acceptable. Per això proposa un decreixement de gairebé la meitat dels turistes que visiten el centre de cada l'any 2025, perquè no es converteixi en un parc temàtic. Un centre, sobretot per ciutadans, que també venen turistes, perfecte, ningú està en contra dels turistes, al revés. Ens pareix fantàstic que tinguem turistes, el que passa que ara potser en tenim massa i en tenim massa d'un tipus de turistes que pensàvem que no són bons per la ciutat. Per això creuen que és necessari crear zones d'interès turístic en altres punts de la ciutat per tal de descongestionar el centre. En aquest gràfic que han elaborat es veu la pressió en vermell de les zones de la ciutat amb més presència turística. Per complementar l'estudi han fet enquestes entre els residents, amb el resultat que un 66% opina que el centre s'ha superat el límit de rebuda durant l'estiu. També han afegit dades del sector immobiliari, on queda palès que les zones amb major nombre de compravendes d'habitatges són on més desnonaments s'han produït. El 58% de les transaccions entre el 2012 i 2016 han estat per part d'estrangers i un 32% per empreses.